Catalunya vàrem ser pioners a nivell internacional, iniciar la política de clústers ara fa ja 25 anys, i des de llavors hem tingut l'obsessió de no ser pioners pel que va passar llavors, sinó per intentar anar incorporant nous conceptes. El treball intercluster va començar fa uns 7-8 anys a casa nostra i avui en dia podríem dir que els clústers ho han incorporat de forma sistemàtica. Més del 90% dels clústers del nostre programa Catalunya Clústers treballen amb altres clústers per buscar noves oportunitats de negoci. La transversalitat que cada cop més tenen els clústers de casa nostra permet que les interaccions siguin múltiples i els dos clústers que ens ocupen, Packaging Tecnologies de la Salut, són dos excel·lents exponents d'aquesta transversalitat i de l'excel·lència en buscar aquesta innovació disruptiva que sovint es dona quan creues disciplines que puguin ser similars en aquest cas, però també a vegades creuen disciplines que a priori semblen molt desconnectades. El programa s'ha realitzat en tres fases. A la primera, les empreses dels dos clústers han identificat fins a 30 noves oportunitats. A la segona fase, i després de realitzar una selecció d'aquestes idees, s'han treballat fins a 9 conceptes diferents i, finalment, 3 projectes han estat seleccionats per rebre suport i acompanyament a la fase 3. El programa s'ha desenvolupat dins d'un marc d'Open Innovation. La innovació oberta és la cooperació entre empreses per aprofitar els seus coneixements o buscar solucions fora de la teva organització. El clúster de tecnologies mèdiques tenia una necessitat i què millor que anar al clúster de packaging per creuar les seves cadenes de valor. El packaging i el tema mèdic van altament lligats i més que ho aniran a mesura que els reglaments i la normativa es va cada cop endurint més, diguem-ne, per donar més seguretat als productes mèdics. Per tant, estan i van de la mà. Que el sector del packaging conegui el tema mèdic de primera mà, és a dir, explicat per les pròpies empreses que fem productes mèdics, és molt, molt, molt positiu i omple d'oportunitats de possibles innovacions i nous projectes. Com a resultat, sorgeix un projecte d'alt valor tecnològic que solucionarà totes les necessitats. Destacar també que el treball intercluster no el tanquem a Catalunya, sinó que a l'escenari internacional ens pot donar moltíssimes oportunitats i els dos clústers tenen aliances internacionals amb clústers d'arreu que han de permetre també explotar totes aquestes oportunitats de negoci.